En aquest vídeo anem a veure el procés de selecció natural proposat per Darwin per mitjà de la selecció natural, que és l'aportació que ell va fer. D'acord? Partirem o iniciarem el procés amb una població de marietes de color vermell, és a dir, la població inicial, sabent que sempre hi ha un excés de població de marietes, és a dir, les marietes quan es reprodueixen donen més descendents dels que l'entorn pot alimentar i per tant algunes d'aquestes moriran. Recordem que els recursos són limitats, per tant, i que s'origina una lluita per la supervivència per veure quins els individus que sobreviuen i aquests poden arribar a donar descendència. Per tant, en primer lloc, hi ha un excés de població, aquestes marietes es reproduiran i quan es reprodueixin donaran una descendència que s'anomena variable. És a dir, els descendents, la majoria seran molt semblants als seus pares, però alguns presentaran uns trets diferenciats, és a dir, es diferenciaran lleugerament dels seus pares. D'acord? És el que s'anomena la variabilitat de la descendència, és a dir, que la descendència presenta variacions que estaran fixades en els seus gens i seran heretables per la seva descendència al seu torn. D'acord? Per tant, en aquests moments aquestes marietes es reprodueixen i algunes d'aquestes marietes resulta que presenten trets una mica diferents dels seus pares. En aquest cas d'aquí, aquestes dos d'aquí. Quan això es produeix, anem a suposar que els colors verds són els que estan beneficiats o seleccionats per la selecció natural, actua el que he dit abans, la selecció natural. Els que sobreviuen són els que es consideren més ben adaptats, la resta s'han eliminats i aquests que sobreviuen seran capaços de deixar al seu torn descendència. I aquests descendents heredaran aquests caràcters que tenen els seus pares. En aquest cas d'aquí la selecció natural actuaria a favor d'aquestes i en contra de les vermelles. D'acord? Les que sobreviuen són capaces de tenir descendència i aquestes que tenen descendència són les que al seu torn podran transmetre aquests gens o aquestes característiques favorables a la seva descendència. D'acord? D'aquestes que hi ha aquí, doncs es reprodueixen. Òbviament els fills hereden els caràcters dels pares, però en aquest cas d'aquí veiem també que les marietes, diguéssim, afavorides són les de color verd claret, i per aquestes també seran eliminades. És possible que no arribin a ser a l'edat adulta i puguin reproduir, i aquest procés originarà que totes les marietes hagin heredat dels seus avantpassats aquest caràcter verd clar. És el que s'anomena el procés d'adaptació. La descendència hereda les característiques seleccionades i això fa que l'espècie s'hagi adaptat al medi. Per tant, resumint, partint d'un excés de població, es produeix variabilitat de la descendència, s'origina una selecció dels caràcters més ben adaptats d'aquesta variabilitat d'aquí, i els que sobreviuen, els que tenen aquest caràcter seleccionat, seran els que es podran reproduir i passar aquests caràcters a la seva descendència, amb la qual tota la descendència serà de color verd